Molt bona tarda a totes. Gràcies també per haver-nos convidat. Suposo que si té algun sentit que fem el que fem és que la visualització que podem arribar a tenir pugui servir per donar suport en casos com aquest i també en nom del Sergi Saladier, que també és aquí, i de la resta de companyes que han vingut, doncs això, donar-vos les gràcies per permetre'ns doncs, ser aquí també avui. No? La intervenció serà breu i evidentment doncs, podria començar doncs, fent un reconeixement gegant a la gent de Cau de Llunes per un pilot d'anys de militància, però no només a elles, a tota la militància independentista, combativa i de classe. Podria fer un repàs als fets d'aquell 7 de gener d'ara fa uns quants anys, però m'he decidit, com que això a més sabia que les companyes d'Alerta, que el Carlos, que les mares, que les mateixes companyes de Cau de Llunes ho farien, jo m'he decidit a centrar-me en un àmbit molt concret, que és adreçar-me directament a l'Ajuntament de Tarragona. Perquè l'Ajuntament de Tarragona, que està en aquest moment doncs, governat per uns partits que no m'atreviria a dir que tinguin una especial sensibilitat en relació als temes feministes, però que és un ajuntament, un equip de govern, que malgrat estigui conformat, insisteixo, per partits que crec que no es distingeixen per la seva sensibilitat feminista, sí que tenen doncs, homes, però tenen dones que són regidores, que formen part d'aquest equip de govern, i que penso que són dones a les que no conec en absolut, però si els hi arriba d'alguna manera aquesta intervenció, m'atreviria a dir que estic convençuda que elles, en algun moment de la seva vida, estic convençuda que han sentit por de caminar soles pel carrer. A més estic convençuda, i no les conec de res, que sovint han fet l'esforç de cordar-se un botó, han maldat perquè aquella talla que no entrava entrés d'alguna manera. Estic convençuda que elles han sentit que el mirall és qui ens dona el termòmetre de la nostra vàlua. Estic convençuda, absolutament convençuda, que han sentit que potser els agradaria ser més guapes o tenir un altre tipus de cos. Estic convençuda que en algun moment han mirat la televisió, han vist un anunci i s'han volgut assemblar aquella model o aquella maniquí dels aparadors que també hi ha en aquesta ciutat i no només a Bèrsca, sinó a altres establiments com aquest. Estic convençuda que coneixen de primera mà què és la tirania de les talles, què és la imposició de l'estètica. Estic convençuda, a més, que en algun moment de les seves vides han hagut de justificar si han tingut relacions sexuals amb algú per haver arribat on han arribat. Estic absolutament convençuda que s'ha comentat el seu cos, que s'ha comentat la seva sexualitat i que han hagut de justificar per què hi ha un sostre de vidre i per què la seva vàlua era segurament similar a la d'un company. N'estic absolutament convençuda, malgrat que puguin ser dones de formacions polítiques com el Partit Popular, el PSC o Unió. El que no sé si saben aquestes dones és que tenen sort. I segurament no saben que tenen sort que en aquesta ciutat hi hagi militants feministes que dediquen el seu temps, que posen el seu cos i la seva cara a combatre tot això. I ho fan a més no només per elles, sinó que ho fan també per dones com elles, que ho fan per les filles, per les germanes d'aquestes dones, d'aquestes formacions polítiques que potser mai s'han manifestat a lloc i mai han reivindicat en rol feminista res, però tenen la sort que hi ha companyes que sí que ho fan i que també ho fan per elles. Segurament elles no ho saben, però la Laia, el Diego i el Santi fan millor aquesta ciutat i segurament, insisteixo, ni tan sols ho saben. I segurament no ho saben perquè potser tampoc no volen saber, perquè els incomodaria massa quan es miressin al mirall, que la Laia, el Santi i el Diego, des d'aquell 2009, i malgrat els cops, i malgrat la por, i malgrat l'angoixa de les mares, no han dubtat ni un sol dia que elles seguirien militant per revertir aquest sistema tan injust que ens discrimina i que ens fa sentir sovint tanta por i que ens fa sentir tan malament tantes vegades. I elles tenen la sort, a més, que militants com elles, com la gent de Cau de Llunes i tantes d'altres, seguiran militant per combatre el patriarcat, malgrat les seves amenaces, les seves lluites i malgrat els seus cops. I dic que potser no ho saben perquè potser són gent que tenen més mitjans i nosaltres no en tenim gaire, nosaltres necessitem megàfons i necessitem guixos i necessitem el carrer per reivindicar-nos, perquè no tenim poder, perquè no tenim diners, perquè no tenim mitjans, però tenim megàfons i tenim guixos, per això els hi fan tanta por els megàfons i els guixos perquè som el nostre únic poder. Dic que aquestes dones potser no ho saben, però aniria bé que sapiguessin que seria una mica més exemplificador
del càrrec que ostenten si retiressin la posició que plana sobre les tres militants a les que avui d'alguna manera doncs, ens decidim acompanyar. No sé si saben que si fan aquest gest, potser algun dia no se sentiran tan incòmodes quan es mirin al mirall. No sé si saben el que és arribar a demanar presó per unes persones que es van manifestar un dia. Jo espero que els hi arribi d'alguna manera el caliu d'aquesta sala, que s'ho repensin i que si no ho fan els seus companys, elles siguin capaces d'exigir la retirada d'aquesta acusació. Les companyes de Caldarines diuen revolucionem la classe, la casa i el llit. Avui no parlarem de llit, no parlarem de la casa, però sí que podem parlar de la plaça. I les places serveixen exactament per això. I un equip de govern d'una ciutat com Tarragona hauria de saber que les seves places i els seus carrers han d'estar necessàriament al servei de que les persones ens manifestem, ens expressem, fem demandes i fem denúncies, perquè si el carrer i les places no són això, no sé exactament què volen que sigui. Avui aquest matí al Parlament hem tingut un dels pocs moments bonics que hi acostuma a haver en llocs com aquests, i és que han vingut tot de familiars, de represaliats franquistes, i teníem doncs, aquella part de seients de dalt del Parlament plena de persones dignes, i nosaltres els diríem que com que som les netes i les filles de les represaliades, els nostres avis, els nostres besalls, les nostres mares, no sabíem si eren prou conscients de que amb la seva militància antifranquista i la seva militància antifeixista ens havien fet ja una mica més lliures. Jo no sé si la ciutat de Tarragona, jo no sé si aquest equip de govern, jo no sé si molta gent que avui no està aquí potser no és prou conscient que gràcies a Joan Maralla, el Diego i el Santi, les seves filles, les seves germanes, elles mateixes, podran ser algun dia també una mica molt lliures. Una abraçada gegant, gràcies per ser-hi, gràcies per continuar, i una abraçada enorme a les mares perquè teniu els fills que val la pena tenir.